no sabria gens com explicar-me perquè és un concepte que fa temps que em va voltant pel cap, però tinc la sensació que Vinyoli és com un d'aquells pintors. Imagina't un pintor puntillista, no? Tu mires de la seva obra, t'hi acostes i dius, ostres, quanta pintura, quant color, que ben posat, no sé què. Però la que agafes una certa distància d'aquella obra, perquè ja la vas coneixent, perquè vas veient cada traç, que no sé què, és com comences a entendre-la. És a dir, Vinyoli pot donar una sensació fresca, immediata, d'honestedat, que deia, de força, però quan agafes una mica de distància d'aquella obra, els punts es posen cadascú al seu lloc i formen una altra cosa molt superior, enormement superior, que és que en el fons aquest senyor t'està traduint la vida. T'està donant un mètode, és com un manual d'instruccions que no portem per interpretar la vida. Pot ser utilitzat, pot agradar, pot no agradar, però és un manual d'instruccions. Dius, ostres, m'està interpretant, és a dir, el botonet de la rentadora que no funcionava, és que era aquest. I comences a entendre moltes coses, no? Per tant, no he descobert Vinyoli fent aquest treball, l'estic redescobrint i sobretot crec que l'estic redimensionant. M'està començant a donar una informació que jo no l'havia vist, se m'havia escapat.